Gol de Tobor en la primera oportunidad del Barça.พี่อันนี้แรงครับเลยนะAixò és del tot insòlit a Madrid. Al 60% del i la selecció del Barça després d'haver guanyat la Copa d'Europa. És a dir, la civilitat ha estat de debò al segle XXI. Enhorabona, Barça. Que parli xilès, adéu-siau. I enhorabona. Endavant.